abans, una persona en este poble, en Sueca, que tinguera 12 fanecaes, podia viure tot l'hivern sense necessitat de portar-se-hi la terra. Ara, llauraors d'ací del poble en compte que en aquestes mateixes 12 fanecaes i portant-se-ho ells, els 6 cap per mans. Jo crec que la dada aquesta és molt significativa, no? La taronja ha anat tenint molts problemes, però jo crec que el que faltava ja, el rematum, que dic jo, era el tractat que s'assignava en la Unió Europea, que jo no sé en què estarien pensant, i que perjudica d'una manera brutal a